learning by doing, és millor que no pas utilitzar una metodologia de simulació o de mer aprenentatge teòric. La, el, òbviament, en els centres docents es poden fer moltes coses pràctiques, però sempre tenen aquell component de simulació que, en canvi, fent la mateixa cosa exactament en un context real de treball, allò agafa una dimensió d'autenticitat que produeix més motivació i, per tant, millors resultats d'aprenentatge. Quan vam implantar aquest model, ens guiaven per tres hipòtesis. La primera, la formació professional dual milloraria la qualificació. La segona, la formació professional dual, des del moment que permet a l'alumne estar més temps en l'empresa i, per tant, demostrar més de què és capaç i inspirar confiança, milloraria també la transició entre el món de l'educació i el món de l'ocupació. I la tercera, a mida que la formació professional dual anés arrelant, provocaria un increment de la del prestigi d'aquesta modalitat formativa i es produiria un un interès creixent tant entre els centres docents com entre les empreses. Fins ara aquestes tres hipòtesis no han estat falsejades, és a dir, fins ara veiem que realment ha estat així, però la veritat és que a partir d'un número crític, és a dir, a partir de que les empreses més ben predisposades ja s'han acostat al sistema cal col·laboració per ajudar a més empreses a que vinguin cap al sistema. I aquest és, és precisament el valor que té un acte com aquest i que té la pròpia Aliança per la Formació Professional Dual, que és un impuls a l'acostament de les empreses cap a aquest model formatiu que ajuda a completar el propòsit de la formació professional, que no és altra que fer de pont, com deia, entre el món de la formació i el món de l'ocupació efectiva. Voldria dir dues paraules sobre dues coses que són importants en el context actual. La primera paraula, confiança. Sense un clima de confiança en el model i en els actors del model, ens quedarem entrebancats la confiança no és una cosa que caigui del cel un bon dia, la, la confiança és una cosa que cal teixir-la lentament perquè afecta doncs, a, a la predisposició de l'ànim de les persones. Cal confiança entre centres i empreses, i entre empreses i centres. I aquesta confiança s'ha anat teixint al llarg dels molts anys de col·laboració entre centres i empreses per fer la formació en centres de treball. Aquelles empreses que assiduament han estat, han estat acollint alumnes en formació en centres de treball Avui, confien que una bona manera de detectar talent i incorporar-lo a l'empresa és justament col·laborar amb els centres docents. Ara, la formació professional dual els ofereix un camp més, no només detectar el talent i incorporar-lo a l'empresa, sinó detectar talent i cultivar-lo, introduint-lo en la cultura de l'empresa i en les metodologies del treball pròpies de l'empresa. La confiança és molt important perquè també les, les, els centres docents sàpiguen que l'operació de la formació professional dual no pot perjudicar-los. Realment, no, no, la formació professional dual no simplifica les necessitats de plantilla dels centres docents, afegeix complexitat, afegeix unes funcions noves i més intenses d'interconnexió entre centre i empresa i de sincronització de l'activitat en el centre i l'activitat a l'empresa i, per tant, la, la formació professional dual, podríem dir-ho així, complica una mica la vida i, per tant, no pot ser un, mai un motiu per alleugerir la dotació de personal dels centres docents. No es pot arribar a un clima de confiança, i aquesta és la segona i última cosa que volia dir, no es pot eh, eh, Cultivar un clima de confiança si estem en un procés de controvèrsia permanent. Si estem en un procés de contribuència permanent, per exemple, sobre si la beca és un instrument prou bo per, per admetre els alumnes a l'empresa, o si el marc contractual de contractes laborals que tenim ara és prou bo, si caldria una altra figura contractual, sobre si el model que tenim a, Cat a Catalunya és homologable o no és homologable al d'Alemanya, sobre si hi ha massa diversitat de, de regulacions en les distintes comunitats autònomes, si la formació professional dual és mà d'obra parada per les empreses, sobre si les petites empreses poden o no poden participar. Jo crec que totes aquestes coses poden haver estat objecte de comentari, però ara tenim ja moltes empreses, també moltes empreses petites, tenim molts centres docents, tenim molts casos que estudiar per veure que tot això en realitat és un soroll de fons que no ens ha de distreure del propòsit principal que és produir aquesta aliança entre centres i empreses en bé que els alumnes tinguin millors oportunitats de formació i que les empreses tinguin millors oportunitats per detectar els alumnes que poden aportar valor. Jo tinc molta confiança, i amb això acabo, en que el marc de la nova governança que s'ha de desconstruir en el desplegament reglamentari de la llei 10 del 2015 de formació i qualificació professionals de Catalunya. En el marc d'aquesta nova governança podrem arribar i podrem aprofundir en els consensos que ja tenim. Jo crec que hi ha una unanimitat de criteri en el sentit que la formació professional dual és en el moment actual. Jo diria més, ja ho era des de fa molts anys però no ho vam tenir consciència i l'hem anat a implantar en un moment de dificultat econòmica, però és oportuna, millora el panorama de la formació professional, millora les expectatives de tots plegats, pot millorar la qualificació, pot afavorir un canvi de model productiu i, per tant, jo només em queda que dir que realment em quedaria tota l'estona a la jornada, no podré quedar-me més que una hora, però estic segur que la, les, les deliberacions i les reflexions que tindreu avui contribuiran a estendre i a millorar aquest sistema. Quan una, una jornada com aquesta es proposa que hi hagi més formació dual i de més qualitat, no pot ser més que benvinguda. Moltes gràcies. Bé, donem pas a la segona part i Guillem Salvans explicarà bueno, el tema de l'Aliança per la Formació Dual. Gràcies. Molt bé, bon dia a tots i totes. Eh, em faré una intervenció molt ràpida per dos motius. Una, perquè ens agrada ser escorpulosos amb, amb el temps de tothom i també amb el nostre i d'aquí exactament 10 minuts hauríem d'estar començant els microtallers, ara us explicaré. I la segona perquè la, la nostra directora, la Clara, eh, us ha donat alguna pinzellada ja també del que és l'Aliança i per tant eh, jo simplement insistiré en algun, en algun punt més. Eh, nosaltres som la, Fundació, som la Fundació Bertelsmann i juntament amb la, amb, amb la COE a nivell estatal i amb la Càmera d'Espanya hem decidit impulsar un projecte perquè es perquè Espanya i també Catalunya tinguin una formació professional dual de qualitat. Eh? Com ha dit la, la Clara i, s'ha després del, de la intervenció dels altres ponents, doncs el model eh, té poc recorregut, eh? el tenim a, des de fa 3-4 anys, dues promocions al carrer, i per tant doncs, encara hi han coses que s'han d'acabar de sentar i també hi ha molta feina a fer pel que fa a la difusió de les possibilitats que genera la, la formació professional dual entre les empreses. Per tant, nosaltres com a fundació veiem aquí una oportunitat de millora, de progrés, tant pel que fa a la formació professional com pel que fa a l'impacte que aquesta té en termes de reducció de l'atur juvenil en aquest cas. Ho ha dit la Clara molt bé, què és eh, l'Aliança per la Formació Professional Dual? Són quatre coses. Eh, és una xarxa, eh, i avui estem fent un acte aquí d'aquesta xarxa, és una xarxa on de moment majoritàriament hi ha empreses, nosaltres hem començat a adherir empreses, després veureu quantes estan participant amb nosaltres, eh, però és una xarxa que té vocació d'ampliar-se a altres tipus de gent que són clau en el, en el sistema, com per exemple els centres educatius, i també, per què no, en, en, en un futur altres organitzacions com les organitzacions sindicals que també han de tenir un rol en el sistema. Eh, aquesta, aquesta xarxa eh, ha de crear un club eh, a les empreses que vulguin estar eh, a l'avantguàrdia de, de, de l'FP Dual doncs, eh, les volem amb nosaltres i les volem que expliquin coses a la, a la resta. Alianza també és assessoria tècnica, i amb això vull insistir molt i especialment aquí m'adreço a les empreses que no han fet mai FP Dual. Nosaltres tenim a Catalunya, juntament amb, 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 amb Foment, tenim eh, dues persones que estan disponibles per a tots vostès eh, per visitar-los, per explicar-los en profunditat eh, el sistema de formació professional dual i per ajudar-los a fer el seu primer projecte de formació professional dual. Um, després dels microtallers hi haurà una persona a l'entrada asseguda en una taula on qualsevol dubte que tinguin en relació al model vigent a Catalunya o, o a d'altres parts de l'Estat uh, uh, en relació a l'FP dual els hi poden adreçar i molt gustosament nosaltres els hi, els hi aclarirem si podem in situ i si no els trucarem o els visitarem per aclarir-los qualsevol tipus de dubtes. Per tant, aquestes persones estan visitant cada dia empreses explicant i fonent el, el, model de FP Dual, una cosa molt necessària perquè encara ens trobem amb moltes empreses que no saben ni el que és això. Eh? Tercera, estem treballant en grups de treball, tenim 10 grups de treball, aquí hi ha algun dels membres, inclús algun dels líders d'aquests de, grups de treball, perquè aquests grups de treball els lideren normalment grans empreses o institucions, per exemple, Akbar en lidera un, o per exemple, la CEO a nivell estatal, que lidera el de propostes de regulació. Eh? Per tant, tenim una part molt d'acció, d'assessoria, de, de buscar empreses, de tenir empreses, i una part més de reflexió, eh? una part més de reflexió per millorar aquests models perquè encara estem doncs, a, a, mig recorregut. Eh, I finalment també nosaltres pensem que és molt important que la formació professional dual sigui una oportunitat en termes en termes d'augmentar el prestigi de la pròpia formació professional. I per tant tenim una estratègia de comunicació, tenim una newsletter de l'aliança, fem actes com aquests, fem notes de premsa, intentem estar presents doncs, a a, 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 a mitjans de de comunicació i també us demanem a les empreses de l'aliança, també veig aquí a Unilever i hi, hi ha moltes empreses que que s'estan Gas Natural, que em sembla que estan per aquí també, que ens ajudin a, a també a difondre les bondats de, del model de FP Dual eh, de cara a prestigiar la formació professional en general. On som? Què hem fet? El projecte el vam llançar el juny de l'any passat i ara estem amb aquests números. Hem adherit a 132 empreses a la xarxa estimem perquè en el cas d'Andalusia, nosaltres estem treballant a Madrid, a Catalunya i a Andalusia estimem que hem generat unes 290 noves places d'FP dual això són estimacions perquè per exemple el regulador andalús fa una convocatòria i són les previsions que han demanat les empreses però no sabem encara la resolució i però sí que tenim 50 membres, 56 membres participant en els, en els grups de treball per tant estem aquí i a on volem arribar? Volem arribar molt lluny eh? volem arribar a que Espanya i Catalunya adoptin un model de qualitat en eh? formació professional dual i això passa per moltíssimes coses, des de tenir tutors d'empresa acreditats fins a tenir aprenents en projectes d'innovació, fins a eh, molts aspectes per garantir la qualitat. Eh? Si, si això no es fa amb qualitat no té cap tipus de sentit. La FP dual no ha de substituir treballadors ni és mà d'obra barata, això ho diem claríssimament. També un altre aspecte que, es, que ha apuntat el, el senyor Rosillo, les empreses i els centres educatius i especialment les, les empreses, han de virar i han de ser empreses formadores. I això és un concepte molt, molt interessant que estem veient de, de parlar amb les empreses que, que ho estan entenent no? i realment l'aportació que poden fer des del món empresarial a la formació és, és molt gran. No? I al final, una cosa més interna nostra, a nosaltres ens agradaria, ens agradaria que aquest projecte d'aliança, que en aquest projecte d'aliança fos la plataforma que canalitzés, que, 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 posés en solfa tots aquests actors per millorar el sistema, no? perquè està clar que el sistema encara doncs, l'haurem d'impulsar, l'haurem de, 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 de fer canvis en la, en la regulación. Bueno, yo simplemente para cerrar el acto, eh, lo que quería era lanzar unas reflexiones que realmente ya han salido en las primeras mesas, que bien el señor Rusillo, el señor Alcarón, la señora Basol ya han estado comentando, pero para reforzar esas ideas y, y, y que queden claras. Eh, primero de todo es eh, poner sobre la mesa que veamos la importancia que tiene la, la FP Dual, eh, porque no sé si habéis tenido tiempo para verlo durante los micro talleres, pero las personas que hay aquí hoy son de distintos ámbitos. Eh, hay institutos... ...hay empresas, hay personal de la Generalitat, hay entidades locales... ...entonces para que veáis hasta qué punto estamos todos eh, en el mismo tema... ...y con, con el interés de que esto salga, salga adelante. Eh, después también eh, se ha puesto de relevancia en los talleres... ...es eh, cómo la FP Dual acerca a empresas y a institutos... ...porque ya hemos visto en los mismos talleres... Que venía la empresa y venía de la mano de, del instituto con el que está haciendo su iniciativa o, o su experiencia. Entonces, es un hándicap que siempre hemos hablado: que el mundo laboral y el ámbito educativo están muy alejados. Y yo creo que la FP Dual puede ayudar a, a acercarlos y, y, lo está, y lo está haciendo. Y una de las cosas que tenemos que, que ver también es evitar y ponernos en la piel de la otra parte. Para, para evitar lenguajes a veces muy técnicos, a veces lo que nos ha separado también es que por ejemplo, en el, en el ámbito educativo pues se habla de currículum, se habla de FCT, se hablan de cosas que están muy en el día a día de, de la educación, pero que las empresas no lo tienen en su día a día, porque realmente su, su prioridad es eh, la producción. Después, eh, poner de relevancia que, y ya lo hace la alianza, que quien tiene que estar en el centro del, de la FP dual y del sistema de formación profesional son las empresas y son, son las necesidades de las empresas, porque finalmente las personas que, que estudian en los centros educativos acabarán trabajando en una empresa por cuenta ajena o bien montarán su propia empresa. Y entonces tenemos que darle al mercado, al mundo laboral, las personas con las competencias que necesita. Eh, la FP Dual también hemos visto hoy que es una responsabilidad muy grande para las empresas. Eh, a veces decimos que se les está volviendo a dar su rol de, de formadores, realmente no se les está devolviendo. La empresa siempre forma lo único que ahora en la fp dual, pues hay un reconocimiento curricular de ese aprendizaje. pero la persona, una vez que sale del centro formativo, no deja de aprender. y la empresa siempre ha tenido ese, ese rol. Eh, también os habéis podido dar cuenta durante los talleres que la fp dual a día de hoy no tiene una regulación cerrada. Eh, por una parte, tiene sus inconvenientes, porque hay cosas que están todavía no sabemos cómo ponerlas en marcha o cómo, o cómo cerrarlas, pero también tiene el, la otra cara de la moneda, que es la flexibilidad que da, que hoy también lo habéis podido ver, que hay empresas que han estado explicando pues que dentro del título han podido incluir formación que la empresa pedía porque era necesario para, para su sector. Eh, bueno, también hacer hincapié que habéis visto hoy algunos talleres donde hay pequeñas empresas como Tintul, que nos han estado explicando que son cinco trabajadores. Y, y queremos también impulsar en las pequeñas y medianas empresas la FP Dual, porque también, también tienen que entrar dentro de, del sistema y pueden hacerlo. Y por último, eh, animar a todas las empresas que no hayan probado el sistema a dar ese paso y bueno, que lo hagan de la, de la mano de Alianza, porque aquí tenemos un foro para compartir, como habéis visto hoy, tanto experiencias como necesidades. Eh, todo lo podemos poner en común y desde aquí que sea una plataforma desde donde podamos hacer fuerza. Uno de los grupos de trabajo que tiene la Alianza que creemos que es muy importante es el de regulación. Y pensamos que cuantas más empresas, más instituciones haya en la Alianza, pues más fuerza podremos hacer para, para que eso salga adelante y, y cambiar la normativa y aquellos obstáculos que, que hoy impiden que se ponga en marcha la, la FP Dual de, de una forma. Más sencilla. Y yo con esto finalizaría el acto. Y ahora lo que sí tenéis es un rato porque, como os he dicho antes, como los talleres han, han sido muy cortitos, igual también os habéis quedado con ganas de preguntar algunas cosas que ahora lo podréis compartir aquí en el, en el Coffee Brick. Muy bien. Muy bien. Moltes gràcies per la vostra assistència. Ara farem un petit espai de networking perquè seguim intercanviant idees i oportunitats. Nosaltres com a Aliança, simplement recordar-vos també que tenim això, la disposició per ajudar-vos a les empreses que no heu començat mai a fer FP Dual, com ha dit l'Iris, que feu els vostres primers passos i en aquest sentit, si teniu algun dubte o voleu que, que us vinguem a visitar, tenim dues persones que aixecaran la mare, que són el Xavier i l'Enric, eh? que són les dues persones que tenim nosaltres a Catalunya fent, fent aquesta tasca i estem a la vostra disposició per si, si voleu començar aquesta aventura. Moltes gràcies.